es el enemigo. Yo quiero ver la suerte. El Teatre Municipal de Roses acollirà el dissabte 17 de gener a 2:15 de la nit l'estrena del Substitut, un monòleg original interpretat per el conegut actor i humorista Pep Plaza, que forma part de la programació escènica de la temporada hivernal i primavera 2026 impulsada per l'Ajuntament de Roses. L'obra presenta un personatge que ha dedicat la seva vida a imitar esportistes, polítics, periodistes i cantants en multitud d'escenaris, tant en mitjans de comunicació com en actuacions privades, però que decideix plantar-se i reclamar el seu reconeixement com a humorista i actor autèntic. A través d'un monòleg àgil i sàtira punyent, Plaza dona vida a més de 50 personatges, combinant música i humor per crear un espectacle dinàmic i inimitable. Dirigit per Pere Anglès i produït per La Tonteria Produccions, el Substitut té una durada aproximada de 90 minuts i les entrades estan disponibles a un preu de 20 euros. Aquesta proposta teatral s'emmarca en la diversitat d'espectacles programats aquests mesos al Teatre Municipal, que inclou teatre familiar, dansa i altres monòlegs, amb l'objectiu d'oferir una oferta cultural rica i pensada per a tots els públics.